Pon buiga. Gracias, señor presidente. Conseller, el jutjat d'instrucció número 3 de València està investigant el possible frau a les arques públiques a través del pagament a determinats centres concertats d'hores no concertades i per 10 alliberats de la patronal de l'escola concertada de les patronals FECEVAL i Escoles Catòliques Comunitat Valenciana, una investigació que per cert naix d'una denúncia de compromís davant la Fiscalia. Ara, què sabem? Que mentre la intervenció realitzava informes com el de 2013 en els quals s'advertia del pagament d'aquestes hores en excés a determinats centres concertats, la conselleria no feia res. Que n'hi ha hagut un menyspreu a la legalitat. Que quan Compromís presenta la denúncia davant la Fiscalia i sobre aquesta investigació i acudeixen a la conselleria d'Educació a recaptar les dades i demanar la col·laboració a la que la conselleria està obligada, la conselleria no col·labora com cal i no remetis tota la documentació que s'hi li demana. Ara el procés està en mans del jutjat, se succeeixen les declaracions i les il·legalitats són manifestes. Juan José Villanueva Aguilar, director pedagògic d'Escoles Catòliques Comunitat Valenciana. Julio Antón Leongares, secretario autonómico de Escuelas Católicas Comunidad Valenciana. Jennifer Tortajada de Cornoy, abogada del Departamento Jurídico de FECEVAL. Rafael Rodrigo, contable de FECEVAL. Teófilo Peña, presidente de la Federación Católica de Asociaciones de Padres de Alumnos de Valencia. Juan José López Marinas, abogado director del Departamento Jurídico de FECEVAL. Estos son algunos noms dels alliberats de les dues patronals, pagats com a docents per la Conselleria d'Educació de manera totalment il·legal, perquè el concepte no existís, sense empar en acord algun. Això pot significar, des del 2008, la xifra de 2.098.887 euros. Ara, aquestes persones hauran de declarar davant del jutjat i explicar-se. Però com dia també hi ha centres concertats que han facturat en hores en excés i han cobrat aquestes hores en excés més enllà de les concertades. La gent té dret a saber si s'ha donat cobertura al pagament il·legal de nòmines. S'han destinat fons públics que haurien d'haver anat a l'ensenyament públic. Altres finalitats. Des de quan? Això, senyories, no és lliure elecció de centres. Això és delinqüència organitzada. Això és malversació, prevaricació, frau de subvencions, falsedat documental. Senyor conseller, és necessària la col·laboració de la seva conselleria per arribar al fons de l'assumpte. Parlen, segons l'informe d'intervenció, en un curs de 3.101.839 euros que, multiplicant una extrapolació a 7 anys, donarien 21,7 milions d'euros. L'informe pericial encarregat a la intervenció manifesta que la Comissió Delegada del Consell d'Hisenda sota el govern anterior no ha aportat tota la documentació. Com dia, falta de col·laboració amb la justícia. Senyor conseller, s'han d'implementar els mecanismes perquè això no passi avui i no passi mai demà. S'han de millorar els controls, els programes informàtics, la no eliminació de l'històric per a impedir, com dia, totes aquestes irregularitats i que quan se donen se detecten. Un programa informàtic que no permetisca introduir hores que no estan concertades, senzillament, i per suposat depurar responsabilitats. Per tot això jo li pregunto, quines accions està duent a terme la seva conselleria per garantir la total col·laboració en la investigació judicial que se segueix relativa a alguns centres d'educació concertada? A continuació, per a respondre, l'honorable conseller, com vulga. Gràcies, president. Gràcies, diputada. Efectivament, com ha explicat la il·lustre senyoria, s'han obert diligències prèvies i que pretenen determinar si hi ha fets que podrien ser constitutius de delicte i quins serien els seus presumptes autors en relació als pagaments realitzats en els darrers anys en alguns centres concertats. En pregunta si quines accions estan donant a terme per tal de col·laborar amb la justícia. I la primera és que jo mateix, com a conseller competent, vaig signar l'autorització a l'Advocacia General de la Generalitat per a personar-se com a acusació particular i en defensa dels interessos de la Generalitat, que són els interessos dels valencians i les valencianes.
I més enllà d'aquesta acusació particular que pensem que havíem de fer per tal de defensar els interessos de totes i tots, per suposat, i com no podia ser d'una altra manera, estem col·laborant absolutament amb tots els òrgans jurisdiccionals i amb la intervenció també de la Generalitat per a posar a la seva disposició, i ja n'hem posat i continuarem fent així que ens ho requereixen, tota la informació que ens demanden, i això és el que estem fent, posant absolutament tota la informació i evidentment col·laborant el màxim amb la justícia i amb els diferents òrgans. És per aquest motiu que donat que n'hi ha un procediment obert i n'hi ha una investigació i un procediment penal obert, no em correspon a mi com a conseller fer valoracions al respecte, però sí, evidentment, col·laborar i seguir col·laborant de la manera que ho estem fent, amb tota la predisposició, evidentment, perquè s'han de conèixer i hem de predisposar-nos a col·laborar amb la justícia tant com ells ens requerisquen i més. El que queda clar, i és que també ho deia vostè en la seva part de justificació de la pregunta, és que més enllà d'aquestes dues mesures de col·laborar efectivament i de forma totalment directa amb la justícia i haver-nos personat en la causa, el que queda clar és que farem tot el que siga necessari, tot el que siga necessari, per a garantir que en les nostres actuacions, aquelles que vinguin del nostre mandat, no us produïsquen cap ninguna de les accions que puguen ser il·legals o alegals, i per tant farem tot el possible perquè totes, absolutament totes les actuacions que tinguem dins dels nostres àmbits siguin totalment ajustades a la legalitat. Gràcies.